Fitel Network us ofereix aquesta notícia. La portaveu del grup parlamentari de Junts per Catalunya, Mònica Sales, i la diputada lloretenca al Parlament, Maria Antònia Batlle, van desplaçar-se fins a l'entrada de l'Institut Escola de Lloret per presentar les 29 esmenes als pressupostos de la Generalitat que afecten a la comarca de la Selva. La visita ha comptat també amb la presència de Jordi Camps, president comarcal del partit i alcalde de Vidreres. Les esmenes que nosaltres hem presentat són fruit d'un document que vam lliurar el 30 de novembre des de l'equip negociador, un document de 50 mesures que contempla aquelles qüestions que Junts per Catalunya creu capdals per desenvolupar el nostre dia a dia i també per fer país. Nosaltres hem distribuït aquestes esmenes en 5 eixos. El primer eix és l'eix econòmic de desenvolupament. Junts per Catalunya no és el de collar més la ciutadania. Junts per Catalunya vol deflactar l'IRPF. Junts per Catalunya vol baixar el tram més baix de l'IRPF. Junts per Catalunya vol estar al costat dels ciutadans amb una bonificació del 99% de l'impost de successions per a quan hi ha morts de primer grau i, per tant, nosaltres el que volem és acompanyar la ciutadania que pateix un dèficit fiscal que hem criticat en moltes ocasions i, per tant, amb aquestes mesures consideràvem que fèiem país i que estàvem al costat dels catalans. Sempre estem parlant d'una centralitat doncs, que acaba siguent a Madrid, però mirant aquests pressupostos, també el que estem veient que aquesta centralitat existeix a Catalunya i acaba siguent a Barcelona, no? Oblidant una gran part del territori on tenim moltes necessitats i que moltes vegades doncs, no es acaba mirant tant quines són les necessitats que hi ha en aquest territori perquè acaben veient més quin és el rèdit polític que en poden treure en d'altres llocs on sí que hi fan una aposta i en els pressupostos doncs, que s'han acabat d'aprovar doncs, són uns pressupostos pensats més en aquesta clau que no en la clau d'estar al costat de les persones i de les necessitats de les persones. En primer moment, evidentment, ens alegrem que el govern posi sobre la taula la problemàtica que té Lloret i que hagi anunciat aquesta escola. El que passa és que el que sí que denunciem d'alguna manera és que la solució que porten per aquest any només és posar un mòdul educatiu per eixamplar els espais per l'institut escola que tenim ara mateix, però la problemàtica que tenim de bonys a moltes línies i que es necessita resoldre aviat i com més triguem, més costarà que es resolgui, perquè ara mateix els bonys que hi ha actualment, fins d'aquí 9 anys que hauran pujat tots els cursos, no s'haurà estabilitzat la situació. Aquesta escola que han anunciat ara, que semblava que feien un anunci i que hauria de ser lo normal per aquest curs 23-24, l'han anunciada pel 24-25. Jo el que voldria destacar és que jo em sembla, i això potser ho sabrà dir més bé el regidor, o el diputat Jordi Orobitz d'Esquerra Republicana, perquè ell també té el peu com jo tinc al Parlament i ell pot tenir més força perquè ell, evidentment, està amb el partit polític que ara mateix està governant i té la solució. Amb aquest aspecte jo el que voldria dir és que em fa l'efecte, i voldria que això m'ho puguin contestar, que no hi ha cap paper signat, no hi ha cap, és a dir, a nivell d'Ajuntament no tenen signat amb la Generalitat cap paper que asseguri que el 24-25 tindrem aquesta escola amb barracons, que al final l'acceptarem perquè si és una petita solució ho serà, hauria de ser ja amb construcció, que és el que demanem a les nostres esmenes, però que ens ho assegurin i ho signin, perquè ja ens tornarem a trobar el 24 i 25 i espero que hi sigui, perquè si no hi és, doncs potser alguns els hi pujaran els colors, encara que potser ja no estaran en l'àmbit polític.